és un carnaval també de transició. Hem volgut celebrar, fer aquesta celebració perquè també creiem que és molt important i que tots plegats ho necessitem i, com dèiem, de mica en mica necessitem tornar a aquesta normalitat, i llavors el que hem fet és traslladar-lo a un altre espai, a aquest fantàstic espai de la muntanyeta, que és molt més ampli, molt més obert. Aconseguir la màxima normalitat possible en un escenari que ara mateix ja és post-Covid. Cal entendre, però, que el Carnaval es va haver d'organitzar en un context de pic de la sisena onada i això ens ha obligat a canviar el format. De totes formes, jo el que sí destacaria és la participació i les ganes de la gent de passar-s'ho bé, de sortir al carrer. Hem aconseguit, tot i les dificultats generades per la pandèmia, mantenir aquesta festivitat que forma part de la nostra cultura popular. Aquest any hem tingut una altra novetat, i és que el rei Carnestoltes en aquesta ocasió ha estat la nostra reina Carnestoltes, com sempre continuant treballant per aquest municipi feminista que és Castelldefels.